No, en Valencia no es y en iniciativa. Yo vivía en Valencia. Molesta que se diga. Así no, así yo ahora ya... Es como... Venía Mónica y tenía que ir Mira, anem a aprofitar per fer preguntes ara. Fem-nos un speech. Vale, después te tocarà parlar a tu, Jesús. Avui estem en el mercat de Catarroja, que té, com vegeu avui, té mercat fora també, i ahir dins està el mercat de les parades d'alimentació. I estem defensant el comerç de proximitat, estem defensant la nostra economia, perquè en realitat la nostra economia se basa molt en els emprenedors, en els xicotets comerciants, en les xicotetes empreses, i els mercats formen part d'aquesta manera de construir economia que hem tingut al nostre territori i que s'ha deixat abandonar per part dels dos grans partits, tant el PP com el PSOE, i nosaltres hem defensat des de sempre que la riquesa al nostre país precisament la creen els xicotets autònoms, els xicotets empresaris, i els mercats de proximitat són precisament la nostra senya d'identitat. I en aquest sentit estem així, estem donant els nostres programes, avui així en Catarroja, estem donant a conèixer els nostres candidats en Catarroja i també defensant aquest comerç i aquesta manera d'entendre la vida i de relacionar-nos que tenia el nostre territori. Jesús, què ha anat comentant la gent del mercat, els comerciants que estan així? Què vos han transmès? Evidentment ens han transmès una preocupació perquè el mercat no està com hauria d'estar. Nosaltres hem dit que tenim un compromís, la gent del bloc Compromís, amb tots els xicotets comerç del poble, i evidentment el que hem reivindicat és que tots tinguin l'oportunitat de poder vendre al mercat i que d'una vegada per totes el mercat tinga l'activitat que hauria de tindre. Ens han comentat, evidentment, que el Partit Popular i el Partit Socialista han fomentat els grans centres comercials, el consum Mercadona, etc. I això ha fet que el mercat no tinga el que hauria de tindre, i per tant nosaltres hem escoltat al poble i plantegem solucions importants per a que realment el poble pugui veure que hi ha altres alternatives al Partit Popular.